Com està el preu de la benzina, oi? N'hi ha que ja estan pensant en transports alternatius. Però què et sembla si et dic que omplir el dipòsit del cotxe et pot sortir fins i tot a meitat de preu gràcies a la química? T'ho expliquem al Radical Lliure. L'únic que necessites és això. No t'estic dient que li donis tequila al teu cotxe, però sí un dels seus components, un dels més interessants, l'etanol, perquè l'alcohol que ens emborratxa també es pot fer servir per fer funcionar cotxes, motos, camions, autobusos i, en general, qualsevol vehicle que tingui un motor de combustió, perquè l'alcohol, com la benzina, també es pot cremar. La benzina és en realitat una barreja d'hidrocarburs, toluens, xilens, isobutens, hexens. Tots ells tenen una característica comuna. Estan formats principalment per cadenes de carboni i hidrogen que els fan altament inflamables. I a dia d'avui, extreure petroli i destil·lar-lo en forma de benzina surt bastant baratet. Entre d'altres coses perquè la producció de la benzina està finançada amb els calerons dels teus impostos. Però si produir benzina està subvencionat, per què a tot surt tan cara? Doncs perquè està gravada amb impostos i un dels més importants és l'impuesto especial de hidrocarburos, que fa augmentar el preu de la benzina fins a un 30%. Aquest impost es posa per intentar reduir el consum de benzina. I segurament ara estaràs pensant en molt bon criteri. Però si estan donant subvencions a qui produeix la benzina i estan cobrant impostos a qui la consumeix, aquí hi ha algú que s'ho està enduent ben calentó, no? Però tornem a la química. A la benzina li han encolomat un impost per intentar que la utilitzis menys perquè és un combustible fòssil. S'obté del petroli que està atrapat a sota terra. I quan cremem la benzina, el que estem fent és una reacció de combustió que dona lloc a l'energia necessària per moure els pistons del teu motor, però també allibera altres gasos, com per exemple el diòxid de carboni, que és un vell conegut, oi que sí? Per tant, cremar benzina és com agafar el diòxid de carboni que està atrapat en forma de petroli a sota terra i alliberar-lo incrementant la concentració de diòxid de carboni atmosfèric. I el diòxid de carboni atmosfèric produeix canvi climàtic. Per això estan intentant que facis servir menys combustibles fòssils i facis servir combustibles alternatius. I aquí és on entra en joc el tequila. Bé, l'etanol del tequila. Saps com es produeixen les begudes alcohòliques? Normalment prenem una planta, la fermentem i així obtenim l'etanol. I aquest procés m'agradaria analitzar-lo amb detall perquè és molt important. Les plantes són capaces de prendre el CO2, el diòxid de carboni de l'atmosfera, i utilitzar-lo per fabricar sucres, per fabricar glucosa, que utilitzen per créixer, és el seu aliment. Per tant, nosaltres prenem aquestes plantes, les trinxem, els hi afegim llevats, uns microorganismes capaços de transformar la glucosa en etanol i així tenim la beguda alcohòlica. Si fermentem buscant cerveses, doncs tindrem 4, 5, 6 graus d'etanol. Si fermentem buscant vi, tindrem 11, 12, 13 graus. I si volem arribar fins a 30 o 40 graus, que és el que tenen les begudes alcohòliques d'alta gradació, aleshores fem servir un procés que s'anomena destil·lació i fem augmentar així la concentració d'etanol a la mostra. Si fas un glob de tequila que té uns 40 graus, t'estàs prenent un 40% d'etanol pur. Però què passa si no ens aturem aquí i continuem destil·lant la mostra? Podríem arribar a obtenir una beguda amb un 99,9% d'etanol, una beguda que no et pots beure, però que sí li pots donar de beure al teu cotxe. Si t'hi fixes, l'etanol té una estructura química molt semblant als hidrocarburs que formen part de la benzina, entre d'altres coses perquè l'etanol també és un hidrocarbur. I el motor del teu cotxe, moto o l'autobús que fas servir per anar a la feina pot cremar aquest bioetanol sense cap mena de problema i, a més, no està generant canvi climàtic. Fixa't, quan cremem el bioetanol també estem produint diòxid de carboni. És la mateixa reacció de combustió que per al cas dels hidrocarburs que estan a la benzina. Però en aquest cas, el bioetanol prové dels sucres de les plantes. I els sucres de les plantes s'han format a partir del diòxid de carboni que ja havia a l'atmosfera.
Per tant, quan cremem el bioetanol, estem alliberant a l'atmosfera un diòxid de carboni que ja hi era. No estem fent augmentant les concentracions de diòxid de carboni atmosfèric i per tant no estem generant ni efecte hivernacle ni canvi climàtic. I per aquesta raó els biocombustibles com el bioetanol, com no produeixen canvi climàtic, no estan gravats amb tants impostos i per això surten molt més baratets per intentar promoure el seu ús i que així entre totes i tots lluitem contra el canvi climàtic. Per tant, la propera vegada no et beguis l'alcohol. Dóna-li al teu cotxe, el planeta t'ho agrairà. Bueno, el planeta i el teu fetge, i el cervell, i els ronyons... Com? Què dius? Que a Espanya el bioetanol sí que està gravat amb impostos com si fos un combustible fòssil? Que si vull omplir el dipòsit del meu cotxe amb bioetanol i que em surti més baratet, haig de travessar la Jonquera i anar-me'n a França, on sí que el tracten com un biocombustible verd i renovable? Ens queda molt per fer, però això ja no és cosa de la química.